yo no puedo tirar, porque de fuerte, por favor, yo no puedo tirar. La defensa personal o autodefensa és un conjunt de mètodes diversos que poden ser utilitzats per a parar un atac personal. Les tècniques de defensa personal han estat derivades de les arts marcials tradicionals i han sigut adaptades per a l'ús de persones comunes per defensar la seva integritat física. Aquest dissabte, a la piscina municipal coberta de l'Hospitalet de l'Infant, va tenir lloc un taller de defensa personal a càrrec de Bartolomé López, entrenador nacional de 6 d'an karate. Ell va ser l'encarregat d'ensenyar les tècniques perquè els participants es puguin defensar en cas d'atac i també va destacar la importància de preveure'l. Sí, la verdad que yo siempre que digo que la defensa personal o la defensa en general, si tú tienes una prevención, evitarás pelearte o evitarás que te vayan hacia ti, ¿no? Una pequeña agresión. O sea, hay veces mucho más prevenir antes de que llegue. Pero yo creo que desde muy pequeñito deberíamos todos saber lo que la mínima base para salir al día de mañana a la calle un poquito más seguros. Porque igual que aprendemos matemáticas, inglés o francés o lo que sea, deberíamos tener una mínima educació de defensa. En defensa personal s'utilitzen principalment bloquejos, retencions i palanques per dominar l'adversari de la manera més ràpida possible i reduint el temps de combat per evitar riscos i deixar en segon pla les diferències físiques. En aquest taller, que tenia un cost de 6 euros, hi van participar una vintena de persones.